Em sento inquieta i una mica carregada. De debò no vull ser dolenta, però ell sempre ve a buscar-me i crec que intenta amb mi aparellar-se. Quan faig segons quins comentaris, convenientment pensa el mateix, o de vegades vol fer-se notar i això em sol angoixar. No vull ser dolenta amb ell, però no li puc correspondre, així que sento força rebuig, tant de bo no ho hagués notat. Saber que li agrada una persona és una responsabilitat molt alta. No vull fer-li mal i per res em vull aprofitar. Tampoc vull que senti rebuig, però crec que és millor aquest caminar. No pretenc fer-li mal, tampoc no ho vull dir clar. M'agradaria que s'allunyés i que en una altra dona es fixés. Jo no li puc correspondre i tampoc no puc ser estimada. No sóc el que precisament es vol, potser m'hauria de donar una altra hòstia a la cara? Potser si ens veiéssim, aquest somni s'acabaria. Em deixaries clar el teu rebuig i resignar-me amb un altre tindria. No puc aspirar a estar amb un noi maco perquè el món està fet per criticar i tu amb mi no et quedaries.